Avui us ofereixo una joia de la Garrotxa. La veritat és que és una meravella. Separa la Garrotxa del Ripollès, separa les valls de Bolòs i Salarsa, que la tenim aquí, amb unes vistes esplèndides del que és el Canigó, el Puigmal i també tota la banda de Vallter, totes aquestes, el Taga, la Serra Cavallera i totes unes valls precioses. Aquí hi ha el Puig de Sant Antoni, a darrere està Camprodon i més cap al sud, òbviament, el nostre estimat Puig de Calm. És el Puig d'Ou, també anomenat Puig Ou, senzillament, que es troba entre la vall de Bianya, que la tenim en aquesta direcció que estem enfocant, i a darrere també Camprodon. És una vista esplèndida que ara us acabarem d'ensenyar. I aquesta és l'espectacular vista des del mirador, que està a uns 50 metres del Puig. Aquí tenim el Puig Talló, que també l'hem fet en una anterior visita, i això és l'impressionant vall del Bac. És el Puig d'Ou, un dels cims essencials de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya.